La caputxeta vermella, versió de Carles Sala i Roser Calafell. A la dolça caputxeta, avui la mare li ha dit: porta aquest cistell a l'àvia, que està força malaltona i no es pot moure del llit. La nena, molt obedient, de seguida toca el dos, però es distreu collint espigues, violetes i roselles per fer un bon ram de flors. Tot de cop, topa amb el llop, que li diu amb veu de tro: cap on vas, oh caputxeta? Porto a l'àvia un pot de mel i un tros de pastís ben bo. L'animal, que és molt astut, ben aviat l'ha entabanat. Li proposa fer una cursa. Ella pel camí més curt i ell pel caminet més llarg. Prou corre la caputxeta, però el llop li ha mentit. Per això ell arriba abans i, en un tancar i obrir d'ulls, la pobra àvia s'ha cruspit. Quan per fi la nena arriba, tot li sembla molt estrany. Troba l'àvia molt canviada, però el llop porta disfressa i no s'adona de l'engany. La caputxeta pregunta: àvia, i aquest nas tan gros? I aquests ulls? I les orelles? I aquesta boca regrossa, com si de bestiota fos? I respon el llop feroge: per flairar la teva valor i per veure't i sentir-te. I la boca és tan regrossa per menjar-te millor! Tot saltant damunt la nena, d'un sol mos, ham, ja la té a dins. Però tant de rebombori ha alertat un llenyataire que ho ha vist per entre els pins. Quan el llenyataire arriba, troba el llop fent la migdiada. Se li acosta a poc i li obre la panxota d'una sola tisorada. Clas! Que contentes totes dues de tornar a veure el cel! Ho celebren abraçant-se amb un bon tall de pastís i una llesca de pa amb mel. I aquest conte s'ha acabat. Fi!